benvinguts a Padel Band Delta Super School. Soc en Marc, el director de l'escola, i és en Xavi, és un dels monitors que forma part de l'equip. Esteu avui aquí per gaudir d'un dia espectacular. Com veieu, tenim la mar supercalmada per fer pàdel surf, i avui us convidaria a anar a visitar una mica el que és la zona del port de les Cases d'Alcanar, perquè veieu la façana de la costa i l'atractiu que té a aquestes hores amb la mar tan calma, i després intentarem arribar fins a la zona dels búnkers, que és la zona més sud de la platja del Marjal, i al final tinc una petita sorpresa preparada per tots vosaltres, que espero que la gaudiu. Benvinguts. Gràcies. Mira, us vaig explicar els tres elements que es composa el pàdel, ¿vale? Tenim per una part el que és el pàdel, que és el rem, i us vaig explicar les tres parts del rem. Això es diu pala, això és la pèrtiga i això és el pom. La pala s'utilitza per remar. La part corba aquesta, la part còncava, sempre mirant cap a mi, d'acord? Si vull frenar, què he de fer és ficar el rem lleugerament dins de l'aigua, per darrere nostra, i pressionar cap a baix, flexant cames, i això el que farà és que frenem el nostre desplaçament cap endavant. Després d'això, el que farem és anar a l'aigua, que us veig que teniu moltes ganes, no? Vinga, cap a l'aigua! Yeah, you know who it is. It's me, baby. Young P. Paid in full, pockets on extra swole. On the island is where I blow the checks, though. Get the party cracking in any time zone. Hit the airport, almost missed my last flight home. Teeny bikinis, I think that I'm dreaming. Seductive, revealing, got these hoodies catching feelings. The dream be appealing, stacking cream to the ceiling, rolling through with the gold D's gleaming. I ara us devia la sorpresa final, i com no, ara ens posarem aquí damunt de les tauletes, disfrutant del paisatge de la mar, un aperitiu, un vermut, per acabar de concloure l'activitat. Sí? Teniu gana? Vinga. Keep spitting till my last breath. Ain't even stopped to count my cash yet. Step to me, you straight up cash wreck. Don't even leave the house for a bad check. I wanna be where the action is. On a yacht with TV actresses. Ibiza, where I spend the summer. Pick up the phone, girl, dial my number. M'ha agradat molt perquè m'agrada molt la mar i l'aigua estava molt clareta i he pogut veure valls, els peixos, les pedres, i és una nova manera de descobrir el mar. Paid in full, pockets on extra swole. On the island is where I blow the checks, though. Get the party cracking in any time zone. Hit the airport, almost missed my last flight home. Pues la verdad que para ser la primera vez ha sido una experiencia genial. Unos instructores estupendos, me han enseñado y me han ayudado todo el rato y me lo he pasado muy bien y repetiría sin duda alguna. To the TZA, Ibiza, all summer, baby.